Energia neta, infinita i accessible per a tothom. La visió d'un món alimentat per energies renovables sembla perfecta. Plaques solars que capten l'energia del sol, turbines que aprofiten el vent, vehicles que no contaminen, un futur sostenible que sembla a tocar. Però el temps s'esgota. La transició energètica és una cursa contra rellotge. Ens queda fins al 2050 per abandonar els combustibles fòssils i evitar les conseqüències més greus del canvi climàtic. I tot i això, serem capaços de fer-ho a temps? Tot i la bellesa d'aquesta solució, hi ha obstacles que la frenen. Les noves tecnologies avancen més lentament del que caldria. Els costos segueixen sent un repte i les decisions polítiques i socials massa sovint s'eternitzen. Cada dia que passa sense acció ens apropa a un futur incert, un futur on les conseqüències poden ser devastadores. La incertesa creix i amb ella els dubtes. Arribarem a temps? Tot i les dificultats, no estem sols. Hi ha esperança si actuem ara. Cada acció que prenem, cada decisió ens pot apropar més al futur que volem. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.